serem puntuals. Doncs moltes gràcies a totes per assistir. També volem donar les gràcies a les ponents per haver acceptat la invitació que els van fer des del grup de treball en defensa de la sanitat pública aquí a Tarragona. Jo soc membre del grup de treball en defensa de la sanitat i una mica l'objectiu d'aquesta taula rodona va sorgir del grup perquè no, sempre escoltem no, la sanitat pública, però creiem que moltes usuàries tampoc no saben exactament què significa una sanitat pública ni com s'ha de defensar. Llavors hi ha molt debat al voltant d'aquest tema i volíem posar de manifest tots els aspectes i poder debatre sobre què entenem per sanitat pública i què hauria d'implicar. Nosaltres des del grup defensem un model de sanitat pública on no hi hagi mercantilització de la sanitat, on no es faci negoci amb la nostra salut, i entenem que hi ha altres referents i altra gent que entén d'una altra manera, i lo interessant era poder debatre i poder posar de manifest què comporta cada model. Nosaltres només entenem aquest model, no entenem un altre, no creiem que hi ha d'haver empreses privades gestionant la nostra salut, i surt d'aquí una mica la idea. Avui tenim aquestes 5 ponents, parlaran en ordre alfabètic pel cognom, llavors el primer a parlar serà el Xavier Lluer. Ell és metge pediatre jubilat, és professor i és antic membre de l'Associació per a la Defensa de la Sanitat Pública. Després, a continuació, parlarà el Pierre Arcelín. Ell és metge d'atenció primària, amb un cap a Reus, i és representant del Sindicat de Metges de Catalunya. A continuació parlarà la Laia Estrada. Ella és membre del grup de treball en defensa de la sanitat pública i és regidora de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona. Després parlarà el Ferran Mansergas. Ella és auxiliar d'infermeria al Joan 23 i és representant de la secció sindical de la CGT al Joan 23 aquí de Tarragona. I el darrer a parlar serà el Roger Pla, ell és metge cirurgià jubilat i és l'exdirector de la territorial de la regió sanitària del Camp de Tarragona. Llavors tindran uns 10 minuts cadascú i després obrirem el debat on tots i totes us convidem a poder-hi participar, a fer intervencions, reflexions, moderarem una mica el temps perquè sigui àgil i això, i esperem que us agradi i que pugueu participar del debat. Vinga, doncs, aviam. Sí. Pateixo que fa un noi com jo, un puesto com aquest, perquè no tenia ni la més remota idea de quina seria l'audiència, que d'alguna forma presumia a universitària jove, però veig aquí que tinc masses coetanis i molts companys de feina, molts companys de docència, algun catedràtic emèrit i després la Plana Major, que si es diu així, que és un nom una mica militar, de la sanitat tarragonina, no? Els gerents i directors de serveis territorials, que ja em fa una mica de respecte del que jo pugui opinar, tot i que si han vingut és perquè volen escoltar-ho, no pas de mi, que ja el coneixen potser, sinó del que puguem fer entre tots plegats. La Federació d'Associacions per la Defensa de la Salut Pública és una entitat que es va crear com fa 30 i escaig d'anys i jo formava part d'aquest col·lectiu com a jo i una treballadora social del sociosanitari Francolí, els únics representants d'aquesta federació, que era una federació bastant espanyola, per dir-ho d'alguna forma, però que recollia tot un sentiment de defensa de la sanitat pública que es veia amenaçada des d'aquests temps tan passats. No ha deixat d'estar amenaçada, però el que jo volia és portar-lo cap a el que és la sanitat o l'assistència sanitària pública al nostre país, que ja és prou complicada, tot i que presumim de tenir de les millors del món, per moltes raons i molts paràmetres de salut física, no tant de la mental, que és bastant deplorable, i encara menys de la social, i amb una mica de sort algun dia arribarem també a tenir una salut democràtica que justifiqui els esforços d'un col·lectiu de professionals que estan molt dedicats a l'assistència pública, però amb un país que té una llarga tradició antiga d'assistència sanitària en termes privats, és a dir, de pagament per servei o bé pagament aplaçat per servei, que són les mútues. La tradició mutual de Catalunya és molt antiga i molt activa i fins i tot forma part del substracte cultural d'aquesta part del món
des de fa molts anys, a veure, des de 1212, que és l'any de la batalla de les Naves de Tolosa, i poc abans de la mort del rei Pere a la batalla de Muret, a Poblet de Catalunya, que és Castelló d'Empúries, es van contractar dos metges pagats per el concili d'aquell poble perquè es fessin càrrec de la salut de la població del poble sense que la gent els haguessis de pagar, sinó que pagava el concili, l'Ajuntament. Castelló d'Empúries, si heu estat allí mai, és un poblet que no té gaire importància, però el 1212, fa 800 anys, era el lloc de canvi dels cavalls, dels carros i dels carruets, un lloc de comerç on hi havia gent que s'hi quedava, hi havia aquest negoci allà i que realment generava un col·lectiu de gent que treballava en serveis i que no eren com tota la resta de la població de Catalunya, població més o menys agrícola i a vegades agrícola de mera subsistència, però que allí van generar prou recursos per poder prestar l'atenció sanitària d'una forma socialitzada. Bé, és una tradició molt antiga i això s'ha repetit en diferents localitats del país. Catalunya tenia hospitals als pobles, cosa que més cap allà no passava, i que han anat prestant assistència amb recursos d'alguna forma públics. Generalment, en alguns llocs serien els ajuntaments, amb uns altres institucions religioses, i tenim un parell de pobles grossos que tenen nom d'hospital, l'ET d'Infant i l'ET de Llobregat, perquè l'hospital allà tenia una característica prou important com perquè pogués donar nom a la col·lectivitat aquella. Ha plogut molt, a vegades no ha plogut tant com hauria de ploure, però ha passat molts anys, i a la situació que ens trobem ara, ja avançat al segle XXI, totes les voltes que ha donat el món i el nostre món té moltes diferències, però que encara aquesta idea comuna de que la cura de la salut no pot ser una responsabilitat individual, sinó que com que és una un infortuni, això és quelcom que es pot compartir entre uns i altres. Això, com que la història recent nostra s'ha de comptar a partir de la Guerra Civil, perquè ell es va aturar tot i que anteriorment hi havia bons dissenys de com organitzar l'assistència sanitària de tal manera que fos universal, bé que la gratuïta quedava encara per veure, el cert és que amb una implantació inicial de la Seguretat Social a partir de l'any 1942 amb la llei de la Seguretat Social dels falangistes del govern dels franquistes, es va iniciar o d'alguna forma instaurar un sistema d'assistència sanitària públic, no encara universal, perquè en aquell moment només cobria els treballadors assalariats, sobretot de l'àmbit industrial, els agrícoles no estaven, els pescadors tampoc, i els treballadors de serveis tampoc, els metges no tenien segur, era una cosa bastant estúpida, però els metges del segur no tenien segur. No. Tot i que aviat es va cobrir aquest tipus d'assistència, que estava organitzada, com totes les coses dels franquistes, de cara a una figura molt masclista i paternalista, el pare de famílies era el beneficiari i el titular de la cartilla, i a la cartilla aquesta s'hi afegien els membres de la família que es consideraven dependents d'ells, que eren doncs, probablement la seva dona i la canalla que tinguessin, i que va començar a funcionar sobretot com un sistema d'atenció als treballadors en actiu, amb la idea de Bismarck, de que si els treballadors t'emmalalteixen i marxen de la feina, perds negoci, per tant l'interessant és que continuïn treballant i produint, i per tant es preocupen de la salut. I curiosament, inicialment la cobertura sanitària, fins i tot quan es va inaugurar l'Hospital Joan 23, ara fa 52 anys ja, estaven pensats per prestar assistència bàsicament a homes, i bàsicament a homes que tinguessin problemes relacionats amb la feina. En absolut es tenia en compte les dones fins que poc després es va incloure la salut materno-infantil, però que exclusivament a l'àmbit laboral, la gent que o no treballava o no tenia un treball assalariat, que a la nostra població era molta, perquè Catalunya sempre ha tingut una tradició
de treballadors autònoms, no? Menestrals, deixava la cobertura com la deixava. És que això obligava a tot aquest altre col·lectiu, que era bastant considerable, de cercar recursos assistencials amb altres vies, com són bàsicament les mútues. I a Tarragona en teníem la mútua Monegal, que va cobrir l'assistència sanitària d'una població de tota la província de forma molt important. Tot això ha anat passant. L'adveniment de la Generalitat de Catalunya a l'any 1979 va donar lloc a que poc després es negociés la transferència de les competències en salut a la Generalitat, les competències però no els recursos econòmics. Això va ser la política aquella, quan començava la política del peix al cove del govern Pujol, tot i que a l'època del Tarradellas es van fer el primer pla de salut, que de fet encara serveix de base de tota l'Organització Sanitària de Catalunya, però que poc temps després es va veure que això era un projecte que contemplava, sí, el fer-se càrrec de l'assistència sanitària pública, però deixant-hi molt espai per l'assistència sanitària de tipus privat o mutual. Això té també, com a tantes coses a Catalunya, algunes raons sociològiques, com és el fet del cap i casal. Bueno, Barcelona és bona si la vostra zona, i tots els catalans compten que si les coses venen maldades anirà a Barcelona, més a saber on t'anirà a parar, no? Perquè ara potser ja el tenen més clar, que han d'anar a la Vall d'Hebron, a Bellvitge, però era temps que jo anava, que la gent podia anar amb un metge del carrer Montaner, perquè aquests, si estan en una ciutat amb tramvies, deuen ser més llestos que els metges de Reus o els de Tarragona. Això ha estat continuat. O bé que si estic embarassada i de parir, doncs jo, si tinc calés, me vaig a Can d'Eixos, perquè si no, vés a saber què em pot passar, no? I això ha estat també el nucli del Barcelona Medical Center, que manté tota una oferta sanitària de tipus privat i ara sobretot de més mutual, que té un nivell d'activitat extraordinari. És una gran oferta, és una oferta de bastanta qualitat. Si el títol d'això és Universal de Qualitat, és perquè encara no l'hem pogut assolir. Tot i que gairebé tothom té bastant clar que s'hi pot anar a l'assistència privada, mutual, per als problemes de salut, mal o bé, no? Però que si venen maldades, baixa el joc 23. Per què? Doncs perquè, evidentment, el progrés de la ciència mèdica ha portat que la tecnologia ha estat cada vegada més dispendiosa i els recursos econòmics que permeten adquirir grans equipaments i la formació dels professionals perquè es faci anar, doncs queda molt més concentrada amb les institucions, amb les grans institucions públiques. Això és una mica la situació. Els hospitals han fet la reforma i funcionen adequadament. La primària, no. La primària continua sent el mateix model dels anys 50 i ha canviat algunes coses, evidentment, però no s'ha acabat de fer una reforma que, sobretot, s'ha mantingut sempre un divorci absolutament inexplicable entre l'assistència primària i l'assistència hospitalària, com si fossin contraposades, no? I la continuïtat només en els últims anys s'ha aconseguit connectar, sobretot amb la participació dels especialistes en l'assistència primària, etc. L'assistència sanitària, jo tinc unes propostes que les tinc escrites, les puc llegir ara després, però bàsicament amb un nou país, que és cap on anem, necessitem una assistència pública, universal, gratuïta en el sentit que no s'hagi de pagar pels actes mèdics, que no hi ha res gratuït. Pagues per aquí o pagues per allà, però que sigui compartida per tots els ciutadans, que tingui el màxim de qualitat i que cobreixi tota la salut, que no quedin trossos a banda, per escoltar la salut mental, però també tota la rehabilitació, l'atenció als discapacitats, les pròtesis, les ortesis, tot aquest altre treball. I que sigui suficient, que les llistes d'espera no siguin un estri de gestió, sinó una gestió clínica, no perquè serveixi perquè facis anar els malalts a la privada perquè aquí faig una llista d'espera, i que a més contempli
una suficiència de recursos. Jo diuen, és que no serà sostenible, o sí serà sostenible. A mi quan parlen de sostenibilitat m'agafen ganes de treure la pistola, perquè a veure, sostenible és tot allò que volem sostenir. El que passa és que per segons qui, no qui ho aguanti, això que és sostenible, no? Però sí que es pot aguantar, si ho volem, doncs dediquem els diners a això i no el gastem en submarinos que no floten, o aves que no van enlloc, o autopistes sense cotxes. Acabo. I deixo ja la resta, que pugui dir el que vulgui. Queda un forat, que és la farmàcia, que és una part important de la salut i que sí que està subvencionada, molt subvencionada, si la comparem amb països del nostre entorn. I aquest és un benefici que no el comptem. Parlem de sanitat, parlem de metges, d'infermeres, d'hospitals, de centres de salut, i ens oblidem que moltes vegades la farmàcia és el primer recurs sanitari que es fa servir. La gent, molta gent va primer a la farmàcia i en acabat decidir si va o no va al metge. A la farmàcia no s'ha de demanar hora, doncs allà t'atenen. T'atén, vés a saber aquí, no? Pues un mosso de farmàcia que tindrà la formació que hagi pogut tenir, però que s'ha de comptar amb tota la cadena de recursos, que pot començar a la farmàcia i acabar a la UCI de Vall d'Hebron amb un trasplantament doble de cor i pulmó. Però tot aquest camí hauria d'estar facilitat i, a més, sobretot que sigui comprensible per la gent, se'ls ha d'explicar, pels gestors, perquè entenguin al final que les comptes surten si al final fas un bon control de la qualitat dels serveis i dels resultats. Això ho diuen els anglesos dels outcomes, que la medicina pública cada vegada fa una mica més, però la medicina privada no fa. Ningú els hi passa comptes de com els hi van, no? I no se sap, no se sap. Que és l'única forma de que l'assistència privada, que jo la considero legítima, que tingui calés que es vulgui pagar el que vulgui i que pagant Sant Pere canta, però que l'oficialitat de l'Estat, la Generalitat en aquest cas, ha de ser capaç també de controlar quins són els outcomes de les assistències privades. Hola, bona tarda a tothom. És la primera vegada que estic en una taula rodona, així que no sé com anirà. Bueno, tinc unes quantes notes, aniré... Hi ha moltes idees, no?, que em volten per cap. Intentaré no enrotllar-me massa i parlar de diferents idees i després, doncs, suposo que en parlarem. Bueno, coses que ha dit el doctor Llué també m'han fet pensar, no?, una cosa que fa temps vaig llegir que estava molt bé, qui utilitza, no?, la sanitat pública realment, no?, i potser qui la utilitza ens explica com els polítics decideixen, no? Per exemple, o millor dit, qui no utilitza? Normalment els mateixos polítics són funcionaris, tot el cos de funcionaris normalment tenen mútues a les que poden acudir, llavors no pateixen les llistes d'espera, tot el que tenim, no?, el dia a dia nostre, no saben. Llavors, com no ho pateixen, tampoc poden empatitzar del tot amb tant els professionals com els pacients, o les persones, millor dit. Tampoc van a la gent sana, no? La gent que no li passa res, doncs tampoc sap, fins que no li toca acudir al sistema, i quan ho veixen al sistema se n'adonen, no? Jo contínuament cada dia, com a metge família, doncs me trobo amb problemes diaris, constants, de quan la gent, doncs, se sorprèn de com van les coses i, escoltem, doncs, fa molts anys que ens queixem alguns, però clar, som una societat potser una mica egoista en això i fins que no em toca a mi, doncs no em preocupo. I per exemple, una cosa que es fa molt poc en aquest país és, o millor dit, se fa molt, que és reclamar molt de boca, no? Tothom es queixa, però ningú no fa res o no té costum de reclamar per escrit o de muntar alguna plataforma que es dediqui una mica a defensar la sanitat pública. El gas sanitari públic bàsicament es divideix en l'hospitalari, farmacològic, atenció primària, no? Hi ha un bloc d'economia sanitària que fa temps vaig llegir, que és un metge, em sembla que està a Navarra, que està molt bé, i venia, ella s'ha dedicat a agafar tots els documents públics, no? Els BOEs, tot, ho llegeix, ho tradueix, i era molt interessant perquè feia una gràfica des que acaba la dictadura fins ara, això ho vaig llegir fa uns anys, no?, quan a meitat de la crisi, doncs, on es feia, doncs, feia les tres línies, no?,
i això donava una idea, i a més després separava els anys en els diferents governs, d'esquerres, de dretes, de centres que ha hagut al país. Llavors ella es veu realment el que els polítics pensen fer amb els nostres diners, no? I bàsicament era que el gast tant hospitalari com farmacològic havia anat augmentant de forma progressiva, en canvi l'atenció primària més aviat havia anat baixant. Només em sembla que una època a un govern socialista, ara no recordo ben bé perquè fa temps que ho vaig llegir, no recordo si l'època de González o del Zapatero, no estic segur, però va haver una mena de meseta en el gast en l'atenció primària. Llavors, clar, em fa una mica de gràcia que parlen molt de som la millor sanitat del món o de les millors, no? Una sèrie de rànquings que s'agafen i que hauríem de mirar bé què és el que mesura realment i què compara, vale? Però realment quan els països molt avançats a nivell sanitari, normalment el que queda bastant clar, com a mínim s'ha demostrat en molts estudis, és que si tens una bona atenció primària, està clar que vinc a parlar del meu llibre com a primarista, doncs si tens una bona atenció primària, doncs el sistema és més eficient. És més eficient perquè com deia un metge molt, que ja està jubilat, que també treballa a Madrid, que és un metge molt, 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 molt potent, doncs a la primària el que fem és veure persones i l'hospital veu malalts. Llavors què fem? Nosaltres veiem persones, no? Som una mena de filtre. Llavors també s'ha dit molt, és que la primària és la porta d'entrada del sistema. Més aviat penso que és el sistema, realment. No som la porta, perquè porta sembla algo que entra i surt i no. Realment és el sistema. I fins que els polítics no s'ho creguin, doncs és difícil avançar. Llavors, si som el sistema, tenim persones, tenim que tenir condicions per atendre-les. Posem una mena de lupa sobre els problemes de la gent. Llavors el que fem és li posem al metge de l'hospital, més hospitals com si tingués un gran microscopi, vale? Molt potent, pot veure coses petitetes, però que el microscopi òptic, si no l'has donat ben enfocat el problema, no veurà. Nosaltres veiem tot, llavors intentem enfocar-ho perquè el metge de l'hospital ho enfoqui bé. Si això no es fa, doncs què fem? Sobrecost en tots els sentits, proves, fàrmacs, efectes secundaris, etc. El gast en farmàcia, per exemple, en aquest país, a principis de la crisi vaig dir que es llançaven milers i milers de tones de fàrmacs l'any. Som, com a societat consumista que som, no? Sembla que el més interessant, també aquí la població hauria de fer, o la societat, una reflexió, no? Que ens hem de consumir, arreglar ràpid el problema. I no em vull aprofundir, vull que em donis alguna cosa, ho arreglo i ho continuo, no? I això ens hem contagiat tots, i tots estem en aquesta roda. En aquesta roda, si no l'aparem d'alguna forma, no canviarà. El tema del... Sembla que ara, per exemple, el Ministeri de Sanitat, una cosa que hem demanat moltes vegades, no?, els metges de primària, no?, és que la sobrecàrrega és cada vegada més gran i sembla que la gran solució sigui baixar els cupos, no?, que això, en part, és veritat que estem sobrecarregats, però també és una arma a doble fil. Els metges ho volem, però no hi pensem que també necessitem un número X de persones per veure cada any per mantenir certa competència i que hi hagi un mínim de casos per mantenir-nos. Si tenim un cupus massa reduïts, també podríem tenir problemes. ¿Vale? Llavors, no és la solució. És ajuda, però no és la solució. Coses que han passat, per exemple, que parlàvem de la salut mental, per exemple, no? Atenció primària, no som psicòlegs, no tenim temps de visita per realment fer el que una psicoteràpia. Ja us que dediquem? Ens dediquem a donar psicofàrmacs. No tenim massa temps per parlar-ne. Necessitaríem potser exercicis de psicòlegs. Sembla que Espanya està per damunt dels Estats Units en consum de benzodiazepines i d'altres fàrmacs, no? Això no pot ser una societat home mediterrània, tenim un bon caràcter en general, bon clima, bon menjar. Sembla que estem tots infeliços, no? Estressats, angoixats. Ens diem medicina familiar i comunitària, és com es diu l'especialitat de la meva família, però de familiar, teòricament això vol dir que hem d'atendre famílies. Aquí no està contemplat el sistema per això. A Noruega, per exemple, els metges si poden tenir diferents tipus de temps per visita segons el que tenen i poden fer visites familiars. Llavors, evidentment, per això és una visita més complexa i necessites potser al mateix temps a l'infermera, a l'assistent social, al metge i a la família, potser necessites mitja hora
per atendre una hora. A la consulta del dia a dia doncs ho fem en aquests 7-10 minuts que tenim i tenim dos o tres, no? I allà tothom parla i bueno, veus un problema però realment no saps ni tens ni el temps ni els elements per arreglar-ho. També es diem comunitària, medicina comunitària. És molt maco, però la majoria de metges ja estan tan cremats que no hi pensen. I els que volen doncs, tenen bona voluntat, però no tenim tampoc gaire contacte amb la comunitat, que seria l'ideal. Potser podríem fer més educació sanitària i potser educar més a la gent de quan s'ha d'anar al metge i quan no. També hem rotat per pediatria, hem rotat per obstetrícia, teòricament doncs, hem atès parts, atenem nens, però molts metges ja no tornen a, en altres llocs del món. El metge de primària és un metge global que pot atendre des que neix fins que es mor a la gent, però aquí una sèrie de capacitats se van perdent perquè ens dediquem a fer coses, no?, poc eficients. És a dir, els metges de família ha de passar tot. No? Llavors, problemes socials, físics, laborals, mentals, aquest sistema insostenible. Llavors, penso que la societat ha de fer un pensament realment de quina sanitat vol tenir. Com diu ell, depèn dels recursos, els recursos donaran lloc a les polítiques. Si no hi ha recursos, no pot fer cap política, per molt maca que sigui. I això és el que ha faltat en aquest país. Una solució que posen últimament és la teleassistència, no? Com a una solució. És a dir, bueno, alguns gestors que he conegut deien no, el que hem de fer és treure els pacients de la consulta, és la gran solució. Si has de treure, tens 30 o 40, doncs la meitat farem consultes i tal. Però al final no anem al problema real, ¿vale? Perquè més és com si tot se tecnifiqués molt però perdem el contacte amb el pacient, que segueix sent important, és el que han ensenyat quan vam estudiar medicina, no? O infermeria, doncs es va ensenyar això. Les infermeres teniu més ficat a dins el rol de cuidar, no? D'apropar-vos, no? I a vegades potser alguns pacients s'apropen més i diuen, aquest em farà una mica de cas perquè aquest no està tan enfeinat que no hi arriba. El burnout, llegia que han estudiat a Anglaterra, els metges de primària, em sembla que més de la meitat en una sèrie de testos, no fa massa, tenen burnout. Sé que una companya del sindicat de metges de Catalunya fa 4 o 5 anys va fer un estudi també, passant els tests psicològics sobre el burnout a metges de primària, un miler de metges de primària de l'ICS, i va sortir també els percentatges, diferents valors, però podia arribar fins al 80% de metges que tenien algun signe de burnout. Això que provoca disminució de seguretat clínica, és a dir, el metge cremat no cuida, el cuidador, som la sort que el cuidador, no pots cuidar. No us cuida, doncs hi ha més perills per la seguretat del pacient, això significa més gast, més morts per iatrogènia, disminueix la qualitat de l'atenció i també la satisfacció de la gent. I bueno, hi ha altres temes que en parlarem més endavant. Moltes gràcies. Jo no sóc professional de la salut, no sóc metgessa, no treballo en cap hospital, en cap centre d'atenció primària. Estic aquí com a activista, com a membre, com a companya del grup de treball en defensa de la sanitat pública i crec que és important dir-ho perquè la meva perspectiva serà la d'una persona que des de fa uns quants anys decideix com a usuària participar de la lluita per una sanitat pública i comença a aprendre tota una sèrie de qüestions a partir de la pròpia pràctica de lluita. Nosaltres el 2013 vam formar el grup de treball en defensa de la sanitat pública i ens vam aplegar tant persones que eren treballadores de l'àmbit de la sanitat com persones que som usuàries de la sanitat pública. I en aquell moment comencem a veure que s'està donant les dues cares d'una mateixa moneda. No? Mentre estàvem constatant que tot el que era doncs, el servei públic anaven reduint-se el que eren el nombre de llits, s'anaven precaritzant les condicions dels treballadors i les treballadores, perquè ens ho explicava la gent que hi estava treballant, s'anava incrementant tot el que eren els problemes derivats de les llistes d'espera, etc. Anàvem veient que
tot el que era l'entramat, que no és 100% públic, que nosaltres considerem que és privat, malgrat si fas una prestació pública, anava creixent, no? I això ho vam veure molt clarament aquí a casa nostra a partir del que és la xarxa Santa Tecla, no? Nosaltres fem un cop d'ull i veiem com un entramat concret al llarg de més d'una dècada cada vegada es va expandint més i va tenint doncs, més centres sanitaris al seu poder. I a més comencem a mirar que ens costa moltíssim poder accedir a la informació de com aquest centre gestiona tots els diners públics que percep, no? Bé, a partir d'aquí i a partir de fer tota una sèrie de treball de camp i veure i constatar que totes les dades que s'estaven proporcionant sobre llistes d'espera no eren reals, perquè s'estaven comptabilitzant a partir del moment que donaven hora a un usuari o una usuària, però no es comptava tot el temps que feia que aquella persona havia sol·licitat o estava pendent d'una intervenció quirúrgica o de que li practiquessin una prova diagnòstica o de ser atesa per un especialista, no? A través d'un treball de camp començam a veure això, que són les dues cares de la mateixa moneda. I que al final ens trobem que el que havia de ser una única llista d'espera es converteix en una triple llista d'espera, no hi ha una doble, sinó una triple d'espera. Què vol dir això? Això vol dir que ens trobem amb persones que ens expliquen doncs, que directament com que no tenen mútua, que seria la doble llista d'espera la que sabem, no? Una llista d'espera per la Seguretat Social i una altra llista d'espera per una mútua, i per tant hi ha dos llistes d'espera en un mateix centre que està finançat per diners públics. No? Doncs ens trobem que hi ha persones que directament ens diuen que s'han trobat amb la possibilitat de pagar directament de la seva butxaca una intervenció quirúrgica per tal de saltar-se tot el que era doncs, la llista d'espera i ser operada, ser intervinguda en els mateixos centres. D'acord? Això nosaltres doncs, ho esbrinem perquè fem aquest treball de camp, perquè ens posem a les portes dels centres sanitaris a recollir reclamacions i la gent ens explica la seva situació, situacions que realment doncs, esgarrifen, no? I que no tenen cap mena d'explicació si tenint en compte que l'objectiu de la sanitat hauria de ser vetllar per la bona salut de la població. Què és el que veiem? El que veiem o el que constatem és que al final la salut de les persones acaba sent un negoci. Per què? Doncs perquè els poders públics no només ho permeten, sinó que ho han buscat. Com ho han buscat? Doncs facilitant precisament que tot l'entramat privat o d'intermediaris cada vegada tinguin més poder. Aquí al costat teniu aquest diari que vam elaborar ara farà un parell d'anys, em penso, va? Les dades que hi surten no són actuals, però ens donen una bona mostra del que expliquem. I concretament a les pàgines centrals hi podeu veure un gràfic que diu què implica la privatització de la sanitat i ens explica amb dades recents, posteriors a la crisi, com tot el que són els diners o els recursos que anaven destinats als hospitals privats catalans s'anaven incrementant en contraposició al que eren els recursos públics. Per exemple, mentre que amb el nombre de llits públics s'havia reduït un 6,7% entre el pressupost entre el 2010 i el 2014, a la privada s'havia incrementat un 10,5%. O, per exemple, si parlem dels metges, el total de metges, mentre que en xifres de la pública el pressupost s'havia incrementat un 0,7%, en el que era la privada s'havia incrementat un 24,4%. Val? Diferents dades, les teniu en aquest diari, jo us convido que quan acabi la xerrada doncs, ho agafeu i us ho mireu. En definitiva, què és el que veiem? Doncs primer de tot, que hi ha un cacau increïble a l'hora d'entendre l'entramat sanitari, perquè quan tu, com a usuari de Tarragona, vas a la xarxa Santa Tecla, tu tens al cap que allò és un centre públic, i no ho és, fa una prestació pública, però la gestió és privada, això d'una banda, i d'altra banda hi ha una opacitat terrible pel que fa a com estan gestionant els diners públics tot aquest conjunt d'empreses intermediàries. Per nosaltres queda totalment acreditat o clar que al final, quan tenim intermediaris, aquests intermediaris no actuen moguts per l'altruisme i la bona fe, sinó que buscaran obtenir un benefici, el màxim benefici possible, i que en salut aquest benefici s'obté a costa de la nostra salut, precisament.
retallant ja sigui despesa en el que són els treballadors i les treballadores o retallant en qualsevol altre àmbit. Però al final qui acaba pagant les conseqüències és l'usuari o la usuària. Davant d'això, nosaltres des del grup de sanitat tenim una proposta molt senzilleta per garantir que la salut no sigui un negoci, sinó que l'objectiu de la gestió sanitària sigui exclusivament doncs, garantir el que és el benestar de la població. I bàsicament hi ha 5 elements. Primer de tot, que l'administració dels recursos públics es dugui a terme en funció de les necessitats reals del territori. Què vull dir amb això? Que no podem estar competint, és a dir, com que a Reus hi ha un hospital gegant del qual no saben què fer-ne i a més que ha deixat un forat terrible en les arques públiques, a Tarragona hem de construir un nou hospital públic. Després podem parlar amb els treballadors i ens explicaran que potser la necessitat primordial no és construir un nou hospital, serà en tot cas arreglar aquelles parts que estiguin més deteriorades, però que la principal necessitat que tenim és reduir les ràtios, per exemple, de professionals, no? Quan parlem d'administrar els recursos, per exemple, també podem parlar de ubicar nous CAPs o nous centres hospitalers en funció d'aquestes necessitats del territori i no d'intentar afavorir la constructora de no sé qui. En segon lloc, una gestió 100% pública, i quan parlem de gestió 100% pública, del que estem parlant és de que no hi hagi intermediari, és a dir, que sigui de titularitat pública, de gestió pública i també de provisió pública. És a dir, que no hi hagi cap empresa, cap fundació, és igual si diuen que tenen ànim de lucre o que no en tenen. No volem intermediaris pel mig. I de la mateixa manera entenem que les corporacions locals tampoc no són les més adients per gestionar els centres sanitaris. I com a mostra tenim Reus, no? Amb tot el cas Innova i tot el forat que ha deixat l'Hospital Sant Joan. A Berga, al Pius, estan també treballant perquè els hospitals que havien estat gestionats des del que és el món local doncs passin a estar gestionats pel que és directament la Generalitat. Clar, quan nosaltres parlem d'una gestió 100% pública, del que parlem és d'evitar que no hi hagi cap intermediari que vulgui treure profit a costa de la nostra salut. Poso un exemple. Els sous dels directius de les empreses dels centres concertats resulta que són bastant més elevats que els sous de doncs els alts càrrecs a la sanitat 100% pública. Sortia l'any passat un article a diferents mitjans de comunicació on parlaven, per exemple, de 5 alts càrrecs de la concertada que cobraven més de 150.000 euros anuals, més que el president Torra. Aquí podíem parlar del cap Muralles, on el seu principal directiu cobra prop de 98.000 euros anuals, o de la xarxa Santa Tecla, on cobren més de 125.000 euros anuals, o també de l'Institut Pere Mata. El sou mitjà d'un metge no sé quan està, uns 40.000 euros anuals, una cosa així. Bueno, 40.000, 50.000, Déu-n'hi-do, no? Les empreses concertades que administren els recursos públics. Però també podríem mirar, per exemple, què passa dins de l'entremat de la xarxa Santa Tecla, on hi ha empreses de tipus de mitjans de comunicació. No cal que digueu els vostres sous, però no en directe. Podríem mirar la xarxa Santa Tecla, on hi havia doncs, una empresa, on hi ha una empresa d'un mitjà de comunicació, on hi havia també una immobiliària, és a dir, qüestions que no s'entenen, perquè un centre sanitari que està finançat amb diners públics ha de tenir tot aquest entramat empresarial, en el qual, a més, si intentes entrar-hi, t'hi perds. Per tant, gestió 100% pública sense intermediaris. En tercer lloc, condicions laborals dignes pel conjunt de professionals, ja siguin metges o metgesses, infermeres, ja siguin qui neteja el centre, ja sigui els informàtics, les administratives, unes condicions laborals dignes perquè puguin prestar un servei en condicions, lògicament. I aquí parlem efectivament de les ràtios i sobretot també hem de parlar de què passa, per exemple, amb els centres sociosanitaris, que precisament quan més relacionada està la tasca de cura en un àmbit professional, que és allò relacionat no?, amb les tasques més feminitzades, més precarietat hi ha. I després també podíem parlar de la necessitat que hi hagi un únic conveni pels treballadors i les treballadores i que no es produeixin diferències entre aquells que treballen per un centre 100% públics o aquells que treballen per concertades. En quart lloc, nosaltres fem una aposta clara, com deia el Pierre, per tot el que és l'atenció primària, l'atenció comunitària i la salut preventiva, perquè entenem que estem en una societat hipermedicalitzada i que a més centra tots els esforços de forma que no és eficient
en el que és l'atenció hospitalària, i això xoca amb el que hem vist, no? Vull dir, s'han anat tancant tot el que són les urgències dels centres d'atenció primària, etcètera, etcètera, i el que fa és que les urgències de l'hospital doncs acabin totalment col·lapsades, i a més el que hem vist és que, com que falten llits, doncs les altres es donen de forma prematura, hi ha reingressos, etcètera, etcètera, no? Per tant, realment no estem administrant de forma correcta tots els recursos. Però és que a més, si féssim una salut preventiva, una política preventiva, amb tot el que són els hàbits alimentaris, els hàbits d'esport, etc, etc, segurament també estalviarien molts més costos. I amb això acabo amb el que és la cinquena, el cinquè element que per nosaltres és clau, que és lluitar contra els determinants socials de la salut. I què és això? En definitiva, lluitar contra allò que genera desigualtats entre el que és el conjunt de la població. I com pot ser que en un mateix municipi, en funció de la zona on vivim, l'esperança de vida sigui més alta o més baixa? Doncs perquè estem en una societat capitalista i patriarcal, que fa que les dones doncs patim moltes més malalties relacionades amb el que és la sobrecàrrega per desenvolupar la major part de les tasques de cura i domèstiques a les nostres llars, i que doncs aquelles persones amb menys recursos i que es veuen obligades a viure en condicions de molta més precarietat tinguin una salut doncs molt pitjor que no pas algú que té un gran poder adquisitiu. En definitiva, del que parlem és doncs de posar la vida de les persones al centre i d'entendre que quan volem vetllar per la salut de la gent, doncs hem de pensar en quines són les condicions de treball d'aquestes, no, del conjunt de la població, com estan repartits, no, les diferents jornades laborals, les que estan remunerades i les que no, les que són visibles i les que són invisibles. Què passa en les diferents àrees residencials, quins determinants ambientals, no, tenim. A Tarragona no sabem ni què respirem a hores d'ara, acabo ja, i etcètera, etcètera. Però el que tenim és tot el contrari. Tenim unes polítiques que, lluny d'anar a combatre el negoci de la salut i d'avançar cap al que és una sanitat 100% pública, està apuntalant tot el que són les privatitzacions a partir de la nova gestió, de les noves formes de la nova gestió pública que se'n diu, que són privatitzacions encobertes, i la cirereta és la llei Aragonès, que el que fa és obrir la porta a les externalitzacions que encara no s'havien efectuat de forma bastant civilina. I d'altra banda, el que tenim és una població que no són capaces d'organitzar-nos conjuntament des del punt de vista de les usuàries i dels treballadors i treballadores. I el que tenim és doncs que qui s'ho pot permetre se'n va doncs a la privada i es salta les llistes d'espera, i qui s'ho pot permetre doncs va a buscar una feina millor remunerada en comptes d'unir esforços i lluitar colze a colze, usuàries i treballadores, per una sanitat 100% pública, per una sanitat veritablement de qualitat, per una sanitat que en definitiva és la que necessitem i la que mereixem, perquè estem parlant dels nostres diners públics, dels diners de totes i de tots. Gràcies. Hola, bona tarda. Bueno, jo aniré a ser bastant escuet. Com imagino, bueno, si no sabeu, jo us explico. A CGT, evidentment, apostem íntegrament per un model de sanitat pública 100%, i evidentment doncs també formem part del, com a tal, formem part del grup de defensa de sanitat. És curiós, però donem per fet moltes coses, com comentava abans la Laia, i és que hi ha moltes usuàries, molts usuaris, que donen per fet que absolutament tota la sanitat pública és públic, i no és així. I llavors, quan estàs demanant signatures, estàs explicant que vols més personal, etc., es queda una mica quadres quan els expliques que no, és que tal servei, per exemple, banc de sang, és que és privat. Com que és privat? És que resulta que per fer radiografies i tal també és privat. I és que, més enllà de lluitar pels nostres drets, també és interessant que hem de fer una certa tasca de pedagogia. I és que ja, ara com us ho explicaria? És tot tan confús, i és confús per nosaltres, imagineu, pels usuaris. Per què és confús? Jo imagino que en aquest país, com que tenim un curiós concepte del que és empresa privada i el que és empresa pública, on, evidentment, què pensem quan mirem una empresa privada? Bueno, fica uns diners, crea unes estructures, obtén uns beneficis, i si té pèrdues, se les mengen patates. Aquí no. Aquí tenim un fotiment d'exemples en tots els àmbits.
d'empreses privades, grosses, s'entén, la persona que té un quiosc allà a la cantonada, aquests se les menjaran patates també, les pèrdues, però resulta que fa servir infraestructures pagades amb diner públic. Els beneficis se'ls embutxaca. Té pèrdues? Cap problema. Ja vindran a rescatar, per exemple, Reus, per exemple. Ja vindran a rescatar amb diner públic. Clar, això comporta una sèrie de conseqüències. Què és el que veiem? Doncs que, com bé parlàvem abans, hi ha molt d'interès per part d'empreses, digue-li no empreses, que soc un consorci, no soc un consorci, soc una fundació de, el que sigui, per ocupar aquests llocs públics. Clar, això és genial, i no haig de fer res, entro, ho organitzo jo i obtinc un benefici econòmic, està perfecte. I evidentment l'àmbit sanitari no és una excepció, més aviat som un carmelet, això ho tenim bastant clar. Hi ha hagut sempre un gran interès per venir a posar les grapes a tot el que és les estructures públiques. Què implica? Què ens trobem? Quines conseqüències més directes veiem? Per exemple, abans comentava l'IDI. L'IDI, des de fa uns anys, ho fa les tasques de radiodiagnòstic. Molt bé, perfecte. On les realitza? A les instal·lacions de l'Hospital Joan 23. Vale. Bueno, però portarà la seva maquinària, el seu equip? No, també el posem nosaltres. Ah, d'acord. Bueno, posa ell el personal. Sí, Pere. Sí, posa el personal, però resulta que ell no posa tot el personal i llavors acabem fent nosaltres tasques que els repercutiria fent d'ells. Amb la qual cosa també estem pagant per del personal. Ergo, quin sentit té? Més enllà de que algú, sí, s'està embutxacant, però quin sentit té? De fet, en aquest cas és tan flagrant que ja ens havien comentat que possiblement, almenys en el 2023, acabin altre cop el saber de diagnòstic per imatge a mans de l'ICS. Però bueno, sigui l'IDI, sigui el que ha passat a l'Hospital Sant Joan de Ros, que aquesta és una altra. Com que el que comentava abans, hi ha aquesta confusió de que quan és públic, quan és privat, quan aquestes infraestructures es creen, es gastem un dineral, no queda clar. Recordem que fa uns quants anys, quan ja es parlava de l'hospital, nou hospital Joan 23, el Ballesteros deia que, bueno, quan se li preguntava, però serà públic o serà privat? Bueno, l'important és que n'hi hagi un hospital. Ah, però, amigos. Per això nosaltres jo crec que som molt mal pensat i veig aquesta insistència fèrrea a crear un nou hospital Joan 23, que no sé si ho heu vist, però en essència és un Reus 2.0, és a dir, no sé per què també s'han gastat tant diners, però clar, si hagués pogut fer així, pam, ja ho tindria. Veus, en el dia a dia, com els quiròfans, per exemple, no els omplim. O sigui, al matí sí, al matí es fa servir el 100% dels quiròfans, però a la tarda no, ja funciona a mitja asta, i per la nit tampoc. Dius, bueno, no sé, si vull baixar la llista d'esperes, diguem raro, però potser podria fer com van fet en altres llocs, un Vall d'Hebron, per exemple, que fins i tot operàvem d'aquí. No. Opció 1, portem a operar en altres llocs, com Santa Tecla, els hi paguem diners, portem personal nostre i els hi paguem. Vale, aquí es comença a xirriar una mica. I l'operació estrella és el gran nou hospital, que tindrem, em sembla que era el doble de quiròfans. Vale, perfecte, però si ja no fem servir els quiròfans que tenim, quin sentit té? Què farem? Construirem el doble de quiròfans per fer servir-los la meitat? Tindrem ara més habitacions quan les tanquem a l'estiu per no fer gasto? O ja durant tot l'any també a vegades tanquem les habitacions? Per tant, jo penso que hi ha molts interessos, evidentment, perquè hi hagi una constructora, per penjar-se la medalleta quan venen eleccions, pel que sigui. Però que sempre passa el mateix, el màxim comú denominador és que el que acaba sortint perjudicat i qui menys està present és l'usuari. Les persones malaltes sempre passen un segon pla. I amb el que comentàvem per aquí també, hi ha la cirereta que diu, sí, vale, abans ja es podia fer, otorgar a una empresa privada i oferir un concert, vale, sí. Hòstia, la llei aragonesa és que t'ho deixen, és com unes instruccions d'IKEA, però en comptes de muntar el moble és com privatitzar el sector públic. En essència, el que denunciem és això, és aquesta hostigació constant a tot el que és l'àmbit públic, a la gestió pública. El fet de que, en comptes de dotar el que realment necessitaríem, que és personal, que aleshores sí que s'alleugerien llistes d'espera, si realment tinguéssim, si en comptes d'una infermera, per exemple, a la cinquena planta teníem una infermera que portava 17 pacients, que és una santa bajanada.
És una de les ràpids més bèsties que tenim. I tot això comptant que vagi bé, que no passi res i es compliqui, perquè si no ja se li aparta. La solució no és posar gent, no, no és construir un hospital mòbil, no, perfecte. No tenim diners, no tenim diners per contractar gent. No tenim diners per contractar gent, però tenim diners per rescatar un hospital. Tenim diners per pagar una empresa que resulta que ens dona servei però no ens el dona ben bé. Tenim diners per construir un hospital que serà la perda. Però no tenim diners per contractar gent. I em explicareu què passa, les llistes? Pues, la gent li toca esperar. I com que li toca esperar, després llegim notícies, em sembla que el dia de Tarragona farà una setmana o dos, que deien que bueno, la gent, les mutues, vamos, estan fent l'agost perquè la gent s'apunta tothom a la mútua. Òbviament. Òbviament, perquè tu et fa mal ara, no és anar al metge i dir, vine aquí dos mesos que ja t'ho mirarem. Et fa mal ara. Per tant, si tu pots mirar i tu pots arreglar, doncs ho faràs, això sí, el que comentàvem al principi de la taula. Quan les coses van mal dades, on anirem a parar? Doncs a la pública. Per tant, si no comencem a cuidar la pública i acaba finalment sent completament privatitzada, potser al final no tindrem cap lloc on anar quan les coses vagin mal dades. Exemples els tenim a l'altre costat del vessal als Estats Units, que si no pagues ja te'n pots anar a veure a Sant Pere. En conclusió, evidentment, el que denunciem, o el que aspirem, millor dit, és a fer la separació clara. Si és privat, és privat. Si és públic, públic. No, no aquestes conceptes difusos. Si fer una línia i que la gestió de la sanitat pública, i d'altres àmbits, evidentment, sigui 100% pública. I ergo, els recursos econòmics, humans, el que sigui, es dediqui a la sanitat pública. No que es dediquin parcialment a una entitat privada que, bueno, que segons com és que necessita algú, clar. I més és més, paguem amb el mateix de sempre. Com que aquest àmbit, almenys el sanitari, és un àmbit pràcticament purament vocacional i juga molt amb això, no us en feu una idea, no deixes els pacients tirats i faràs mans i mànigues. I si fa falta, quan ens passaven un correu de que no agafeu l'aigua de l'aixeta de la UCI que ja no sé quin bitxo, què feia? Pues, segons com doncs, anaves i compraves una ampolla d'aigua al pacient si feia falta. Perquè no hi ha els recursos. I arribem a aquests extrems. I d'això se n'aprofita. Però bueno, tot té un límit. Tu vas estirar la goma, és molt elàstica, feia un moment que peta. En essència, a nosaltres el que la solució potser és molt simple i peco optimista, però penso que la solució és molt bàsica. És senzillament destinar a lo públic lo públic. Punt. I deixar-nos de matisos i inventos al TVO ni lleis ara que coneixen ni històries. I ja, aquí ho deixem. Una veu molt, molt potent. Bé, en primer lloc... En primer lloc, deixeu-me presentar, jo ara fa 14 dies que m'he jubilat. Normalment, els que em coneixeu ho sabeu, que a vegades parlo més del que hauria de parlar i dic el que em sembla. Parlo amb nom meu i no de cap partit polític. I m'han invitat aquí, en aquesta taula, amb aquest títol de... no recordo ben bé el títol, no, aturem el negoci, per expressar el meu parer. Vaig aterrar l'any 78, fa exactament 41 anys, a Joan 23. He treballat a Joan 23, he treballat en un total de 4, 5, 9, 10 anys a Joan 23, 8 anys a Reus, 12 anys a Reus i 8 anys a Valls, l'Hospital de Valls. En cap de les institucions he tingut la sensació de que jo era un treballador privat. A totes he tingut la sensació que era un treballador públic. Bé, llavors, jo la primera pregunta que em faig a mi mateix, que jo ja me la contesto, però la faig a vosaltres, és sanitat pública, sanitat privada, aquesta és la pregunta que ens hem de fer? Aquesta és la qüestió? Aquesta és la pregunta? Doncs jo me'n faria unes altres.
en faria unes altres. Unes altres que hem de tenir molt clares. La primera, salut no és igual al sistema sanitari. Esta és la primera. Esta és la primera. Ara ha parlat l'Arcelén dels psicòlegs. És més important als 19 anys tenir un treball que 30 psicòlegs. Un treball ben pagat, amb una autoestima per la persona que està treballant. És més important això que 1.000 psicòlegs. És més important respirar un aire bo que els pneumòlegs. És més important tenir una aigua, és important estar acompanyat en aquesta vida, no tenir soledat. Els determinants de la salut, que deia la Laia, és més important els determinants de la salut que el sistema sanitari. Parem de fer salut igual al sistema sanitari. Sapiguem que el sistema sanitari contribueix a la salut nostra, indiscutiblement, però en un percentatge molt baix. Un 10% de la nostra salut depèn del sistema sanitari. Cura. Cura. Després, una altra pregunta que hem de fer és anar a l'arrel del problema. Impostos. Qui paga impostos? Quina quantitat paga la gent d'impostos? Com s'utilitzen aquests impostos? A què es dediquen? A què es dediquen? Demanem què passa amb els nostres impostos i deixem de dir que la sanitat està mal finançada pels de Madrid, pels d'Espanya. Estirà Catalunya mal finançada, però la sanitat la financem nosaltres, els governants de Catalunya, d'acord amb la distribució que es decideix del Producte Interior Brut del pressupost de Catalunya. Què passa amb els impostos? És un tema molt important, el finançament. I llavors, com se distribueixen aquests recursos a nivell de salut? Aquí sí que no és que sigui opac, és que no se sap el que es fa. No se sap el que es fa. No. El tema és que no pots explicar de volta com distribueixes els recursos. Quan hi ha metodologia per a repartir els recursos. I aquí hem d'anar a veure com se reparteixen els recursos. Deixem de parlar de Tarragona, Reus, Valls, Tortosa. Parlem de com se reparteixen els recursos per als ciutadans. Per als ciutadans. I després una altra cosa. Hem de parlar d'eficiència. D'eficiència. I eficiència és igual a bona gestió. I bona gestió vol dir professionals. I un hospital privat pot ser eficient? I un hospital públic pot ser eficient, perquè tota aquella gent que diuen en veu alta, tots els hospitals públics són ineficients, perquè la gent no treballa, perquè la gent no sé què, perquè la gent... Això no és veritat. Aquell hospital públic serà ineficient perquè els que el gestionen són incompetents. I un hospital privat, és que un hospital privat ha tret beneficis i per tant són una colla de... com si fossin els mil i un ladrones, a la millor és que ho gestionen bé, però ningú dona explicacions del dèficit d'un hospital públic. Ara, no posem noms, però si ara mirem els dèficits dels hospitals públics, que diu la Laia de l'ICS, sense... hi ha uns dèficits. Algú explica per què aquests dèficits? Algú ho entén? Algú ho entén? Doncs el que hem d'anar preguntant-nos és el que passa. I la pregunta de sanitat pública i sanitat privada, públic, concertat, privat, jo personalment, ja no crec en això. Jo crec en la bona gestió i crec en la necessitat d'una autoritat sanitària. D'una autoritat sanitària que sigui responsable i que mani. Que el problema que tenim en aquest país és que hem anat evolucionant. El Gebello ha fet una introducció històrica que és molt important, que és Catalunya d'una manera determinada. I Catalunya, quan va començar a invertir els governs democràtics, van començar a invertir en salut, Catalunya tenia unes estructures, uns recursos. Tenia Sant Pau, tenia Santa Tecla, tenia l'Hospital de Sant Joan de Reus, tenia l'Hospital de Valls, tenia unes infraestructures, tenia la Quinta Salut de l'Aliança, que l'havien muntat els treballadors, els camareros.
de Barcelona, hi havia tot això. Això està bé que no es perdi, perquè pel camí hem perdut l'autoritat sanitària. Pel camí hem estat sotmesos als lobbies. Els lobbies, i els lobbies no només són la privada, no només són el caler de la butxaca, els lobbies són territoris, els lobbies són polítics locals, els lobbies són ciutats, els lobbies són partits. I el que hem de reclamar és que se'ns expliqui els diners que s'inverteixen, com s'inverteixen i quin ús se'n fa, i quins resultats. Llistes d'espera. No ens atranquem a les llistes d'espera. El que hem de demanar és una altra cosa. Operem les pròtesis de genoll que toquen, perquè això hi ha dades que se sap, per cada 100.000 habitants s'haurien d'operar tantes pròtesis de genoll. Les operem? Però això és el que hem de preguntar. I després una altra cosa que hem de preguntar. I al final del recorregut, als 5 anys, les mils de pròtesis de genoll que han fet, què fan? Estan vius? Estan morts? Van amb una crossa? Amb dues crosses? Amb cadira de rodes? Ballen sardanes? Això és el que hem de preguntar. No si tardem una setmana més o una setmana menys, que també. Però l'important és estem utilitzant bé els recursos. Escolti, vostè, pels quiròfans que té, pels quiròfans que té, pels anestesistes que té, per les infermeres que té, pels auxiliars que té, pels celadors que té, fa la feina que ha de fer. Això hi ha metodologia. Fa la feina que ha de fer. Ah, aquí no ho preguntem, això. I no interessa tampoc que ens ho expliquin molt. Hi ha gent que no li interessa que ens ho expliquin. Aquí és a on hem de burxar. Amb una autoritat sanitària que ens explica com inverteix, que ens explica com planifica i que ens explica quin control fa de la gent que fa el servei. I a mi, perdoneu l'expressió, tant me fot que sigui públic, privat o concertat. Sempre i tant faci la feina ben feta. Hi ha una cosa que hem de tenir uns objectius, que és l'equitat. L'equitat. I l'equitat no ha de dependre de si ets de ciutadà de Tarragona o de la Secuita, o del Montsià, o de Móra d'Ebre. Ha de dependre, la mateixa equitat l'has de tenir a tot arreu. I hem de parlar de qualitat, de qualitat. La qualitat es pot mesurar. És que es pot mesurar la qualitat. A les CEAS bé mesura quanta gent té treballant per fer la cadena de la CEAT Eivissa i quan ha invertit en màquines. I què passa entre la cadena de producció? Què passa? Quan li valen les rodes? Quan li val la planxa? Quan li valen els seients? I després, el més important, quan dura aquest cotxe? Aquestes són les preguntes que ens han de fer. I després, que ha sortit el tema Reus-Tarragona. Els que vivim aquí, i els que tenim ja preparat, o jo, per almenys, tinc preparat ja el lloc per anar a descansar per sempre més, els que vivim aquí ens hem de lluitar per tenir un sistema sanitari competitiu. Competent ja és molt. Ho facin les coses fetes, però competitiu. Reus-Tarragona. Reus-Tarragona, permeteu que digui el que jo penso, Reus-Tarragona ha de ser un sol hospital. Amb dues ubicacions. Un sol hospital amb dues ubicacions. Perquè un sol hospital amb dues ubicacions passa a ser un hospital més gran que Sant Pau. I podem tenir un servei de pediatria tan important com el de Sant Joan de Déu. Ara, mentre anem amb el rotllo aquest, de Reus-Tarragona, Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, mentre anem així, perdoneu, no anem enlloc. Per mi, el que hem de reclamar i les preguntes ja estarien en aquesta línia. Bé, doncs, ja he acabat. No sé si m'he escoltat. Moltes gràcies a tots. Ara obrim el torn d'intervencions, paraules, reflexions. Llavors, qui vulgui anar parlant, aixeca la mà i farem dos o tres preguntes juntes i així ells podran contestar i serà més àgil. Doncs comencem. Sí, jo voldria comentar algunes coses. Santa Tecla, el Pius i Sant Joan són hospitals públics, que són fundacions municipals. El que passa és que moltes vegades els governs municipals han abdicat
de la seva responsabilitat de gestió. A Tarragona està repartit entre membres del bisbat i membres de l'Ajuntament. I els membres de l'Ajuntament han anat d'invitados de piedra perquè han manat el ple. A Sant Pau, Barcelona, que té una estructura exactament idèntica que la Tecla, en un moment determinat, durant 3 segles, va manar el clero. Per què? Perquè l'Ajuntament no hi va fotre cullerada. En un moment determinat l'Ajuntament hi va fotre cullerada i s'acabó el control del clero. És a dir, crec que algunes coses d'aquestes s'han d'aclarir. Hi ha una altra cosa que he dit en clar que també és certa, és a dir, el modelo català no és cap conspiració estranya, és simplement que era l'única regió de tot l'Estat que tenia una infraestructura sanitària en 1978 operativa. No hi havia cap altra regió de l'Estat, excepte el País Basc, que la tingués. Què hi havia a les altres regions, províncies de l'Estat? Un hospital provincial doblat per una residència del Seguro i uns quants ambulatoris del INEM. Aquí teníem el moment que fa el mapa sanitari, hi havia no menys d'uns 25 o 30 institucions hospitalàries, quasi totes, de titularitat municipal. I aquí s'ha de parlar de les polítiques municipals. S'ha de parlar de quina ha sigut l'actitud de la Diputació de Barcelona durant molts anys, actuant com una empresa privada perquè col·locaven el personal a dintre i perquè moltes vegades els càrrecs municipals, el que han fet amb aquestes empreses, que ho he explicat, és on s'han col·locat els sous corresponents. A Tarragona, a Reus, a Barcelona, i això, clar, era un joc. Manava el clero, però tu cobraves els mònios a final de mes. O les dietes o el que fos. Llavors, clar, cal replantejar aquest mapa i començar a discutir-ho. Només barallar moltes vegades amb els andalusos i els madrilenyos de fa 40 anys sobre aquest tema. Més allà el modelo català. Diu, mira, el modelo català no podia fer-se d'altra manera, però anaria un duro. I entonces se hizo como se pudo. El problema ha sigut el tipus de responsabilitat partidària que hi ha hagut a darrere del control de les fundacions municipals, que són fundacions de dret privat però que són de titularitat pública. Perquè tots els membres del patronat corresponen als ajuntaments o en alguns casos la presència del clero. I si voleu que us expliqui per què està el clero, després us ho explico. Això crec que és una cosa important. Segon, pressupost de sanitat actual. 60% assistència hospitalària. Per quina raó? Perquè estem en una cultura hospitalocèntrica des dels anys 50. Què vol dir? Que la gent no pensa en la sanitat en primària. Els metges de primària als anys 50, a finals dels 50 ja deien que s'havien convertit en el tío volante. Me vienen a ver para que les dé el volante el pediat para que se vayan a l'hospital. Això en 1959-60. 65, això ja massiu. És a dir, la pèrdua de qualitat de la primària no és un fet actual, és un fet que es va produir en els anys 60. 13% del pressupost de sanitat és atenció primària en aquests moments, un 1% prevenció i un 20% correspon al copagament farmacèutic de l'administració en relació a el que cadascú de vostès paga, el 30% o els pensionistes ni 5 dels medicaments que paguen. Per què? Perquè estem en un seguro una sanitat d'infermera, no una sanitat de salut. I això també s'ha de dir així, perquè el model de seguros socials que es munta està pensat en idees del segle XIX i té que aguantar fins al segle XXI. On? Les raons que van justificar els seguros socials, el seguro sanitari, ja no es corresponen amb el tipus de patologia que en els països occidentals han de fer. Però fixeu-vos aquí una altra paradoxa del nostre sistema. És un sistema no només hospitalocèntric, sinó altament medicalista. La problemàtica principal que tenim actualment en sanitat no són les malalties agudes que van a l'hospital, és la continuïtat de cuidados amb malalties cròniques. I això es fa amb infermeres, fisioterapeutes, terapeutes ocupacionals, treballadores socials, psicòlegs, i este és el marco, perquè són iaietes que estan a casa seva. Un altre comentari també comparatiu. La setmana passada estava a Sevilla en un congrés sobre seguros i sobre la història del segur. Tots els països europeus, excepte els de l'ESC, que és otro mundo, que és un model absolutament privatitzat, tenen sistemes mixtes. El National Health Service, si et li se levantasse a setembre, donaria un pata d'ús. El sistema holandès és un sistema pràcticament privat mutualista universal. El sistema italià és un sistema mixte. L'alemany també i el francès és mutualista. El nostre és un sistema mixte, estranyament mixte, perquè resulta que hi ha un xiringuito que es diu Muface i un altre xiringuito que es diu Ispas, que l'esquerra espanyola en 30 anys no ha sigut capaç de denunciar. Per què? Però, clar, qui va a Muface i a l'Ispas? El Deep State.
jueces, professors universitaris, professors d'institut, mestres... Només el 5% dels que han sigut funcionaris públics de l'estat espanyol, entre els quals en compto, han estat a la Seguretat Social. El 95% han estat a les mútues. Han mantingut les mútues a les tres quartes parts de les províncies espanyoles. I això no s'ha explicat. Demanaré una mica les intervencions més curtes, perquè d'alguna manera crec que calia, puntualitzar alguns temes aquests, perquè si no entrem en un tipus de debat que dius, bueno, no. La pregunta quina és? Si vols també te la faig, estic bastant d'acord amb el que has dit tu. Llavors, gràcies, hi havia més intervencions i així ells poden anar responent. Fem aquestes dues intervencions més i així després ens podran preguntar i respondre també una mica les reflexions i tot. Vale, jo el que volia dir és que aquí hi ha una gran responsabilitat i hi ha una responsabilitat que lògicament ha de partir del sector públic i de les autoritats públiques, vull dir, de les nostres governants. Ha hagut una decisió interessada de la fiscalització de la gestió de la salut. O sigui, aquí l'important no era que la salut funcionés, sinó l'important era si poso el meu cunyat, el meu cosí, el meu no sé què, instal·lat aquí, allà o allà. I és més, quan, per exemple, partits han perdut el poder, ràpidament els han recol·locat el que hi de lo mío a tot el sistema sanitari. I aquesta raona són un exemple. No hi ha una fiscalització dels diners, públics, perquè hi ha, com he dit, hi ha un interès en aquesta decisió del control. Jo sé d'un cas que m'ha explicat un senyor que li va ajudar a fer una reclamació el 2023, que per una prova diagnòstica que l'havien retrasat i finalment s'havia anat al Puigverd. Li havien fet una prova diagnòstica i li havien cobrat, perquè li corria pressa, i li van cobrar 50 euros. Va tornar, va anar al metge i va dir, miri, aquí tinc això, tinc possibilitat de càncer. I llavors va dir, no, aquí això és el que li ha fet vostè per la privada de Barcelona, per la seva compte, no interessa. Nosaltres li derivarem a que li faci la mateixa prova aquí al territori. I li van enviar la tecla del paperet que li van donar, aquesta forma diagnòstica, bla, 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 que vostè ha de veure, té un cost de, com penso, que va facturar la tecla per el mateix prova diagnòstic que li van fer en un hospital de referència a nivell mundial en Barcelona. 250 euros de la mateixa prova diagnòstica. Vull dir, qui fiscalitza el que factura la tecla o el PIUS o el que sigui a la Seguretat Social? Ningú. Ningú no. Perquè són els mateixos que estan nomenats per els poders públics, els poders polítics, perquè siguin aquí, aquí i aquí. Com m'ha de fiscalitzar-me tu a mi, que jo passo 250 euros d'una prova diagnòstica que en un hospital de referència mundial val 50. Ah, ja es posem d'acord, home, que jo tinc el teu cunyat i tu ets el cosí, i jo t'he col·locat a l'altre i el no sé qui. Llavors, què passa? És un forat a nivell, el que són de les... Qui fiscalitza el que la tecla o qualsevol hospital privat li cobra la Seguretat Social? Com que això és pólvora del rei, no? Com és pólvora de tot, és diner de tots, es pot robar amb immunitat. I l'altra qüestió, hi ha el tema dels diners. I, perdoni, ara se m'ha anat la pregunta d'ahir. Hi havia una pregunta més i després... Sí, bueno, la Tarragona, jo volia fer-te la pregunta, però ja t'ha dit el company, que la Generalitat Tarragona té una part de l'accionariat. 50%. El 50%. Pues llavors hi ha una decisió absoluta de l'Ajuntament. Jo vaig estar a l'Ajuntament de Tarragona com a conseller els anys 79, l'Ajuntament Democràtic, per la candidatura dels veïns, i van intentar ficar el nas. Impossible. Impossible. O sigui que aquí hi ha una decisió interessada dels poders públics i ningú ho denuncia i no hi ha transparència ni hi ha fiscalització. I això així es va. Ah, i el tema, ja ara m'ha recordat, el tema de la medicació. Jo he estat a Inglaterra i he estat a Irlanda. I llavors, quan m'han recitat alguna cosa, m'han donat un paperet i he anat a la farmàcia amb una bossa de plàstic molt ben presentada, ben tancadeta, me van donar les pastilletes que calia, les que calia, eh? I un paperet fet en impressora d'instruccions. A mi no, jo a Inglaterra no em va sobrar ni una sola pastilla.
i no vaig llançar ni cartró, impresa en multicolors, amb no sé què i amb tota la parafernalia, los blisters i la mare que em va parir. No, o sigui que hi ha una deixació d'un robatori del consumo, no sé com dir en català, de mutu acord, per robar d'una gran, una gran mucha, que llavors és la il·lusió de tot el gran capital mundial. Hi havia una pregunta més aquí, després... La pregunta és si es pot fer algo per la fiscalització, per la supervisió i perquè l'Ajuntament de Tarragona, com classe nostra, fiqui el nas on no té que ficar. No votar els bandarres que... Al darrere hi havia una intervenció més, que ha aixecat la mà, vostè. Bueno, jo, que soc metge foraster, però ha dit la sanitat de València i la d'ací. Lo primer és la qüestió de l'atenció primària de la reunió d'Almata, no? No sé quin any va ser, ja se va dir per l'Organització Mundial de la Salut que era lo fonamental, no? A pesar d'això, han passat no sé quants anys, quan jo estudiava medicina, el debat fonamental era este, sanitat pública, sanitat privada. I m'estranya, m'alarma, que n'hi hagi un defensor que no hagi entès encara el problema de la contradicció que n'hi ha entre la sanitat pública i la privada, que no puc entendre, perquè estem en un sistema on el que priva no són les persones, sinó són els diners. I per tant, si vostè permetís que una institució en un capital intervinga en les decisions que es prenen en un context social, doncs aquesta intervenció suposarà un rendiment per als accionistes. És elemental, qui ho pagarà? Ho pagarà el pressupost públic. Entonces, a partir d'ahir, què puc dir? Doncs res més, que l'estem, que fa falta un nivell de consciència de la gent, n'hi ha que rebel·lar-se, n'hi ha que buscar formes de socialització, però la socialització no s'ha adquirit en un sistema com este que va patentar Bismarck i després aquell que va dir que tenia no sé quantes centres per metges, el ministre franquista que va introduir la sanitat social. Quirón de Velasco. Quan tu dir això, José Antonio, en un sistema que està oprimint a la gent com era aquell, o el de Bismarck, per evitar el que passava en la revolució soviètica, perquè si no, no haver hagut ni Servei Nacional de Salut en Inglaterra, ni haver hagut socialització en el món. Però com que venia la bèstia roja, doncs n'hi havia que distribuir entre el poble un poquet d'unes molles de pa perquè poguessin menjar. I si és el problema de fons, i si no n'hi ha un coneixement de la consciència de la gent en el sistema que vivim, és realment incompatible. La sanitat pública en un sistema on l'únic que interessa són els diners i cada un va per ell. I el nou liberalisme això ho ha matxacat fins al fonament. Si vols, per al·lusió directa, bé, sempre estic a punt, sempre hi ets a temps mentre estàs viu d'aprendre més coses. Jo personalment, i per a gustos colores, jo personalment crec que un país les decisions importants les han de prendre els polítics. Aquestes són les decisions importants. Quines són les prioritats d'un país? Passa que el nivell dels nostres polítics representa el nivell de la societat i anem a la part. El primer que tot és la decisió política. Què va primer, què va segon, què va tercer. I per tant, en funció del primer, segon i tercer, s'ha de distribuir els pressupostos. I a partir d'aquí, amb salut, jo crec que és professionalisme. Crec en el professional, i el professional de la gestió, i el professional cap de servei, i el professional metge, i el professional infermera, i el professional d'allà, i la professió tècnica i humana. Però a partir d'aquí és el sistema sanitari, és gestió. L'important és a dalt. El que passa és que no fem els deures. A dalt ens dediquem a unes coses i a baix no ens dediquem a donar explicacions, perquè
tornaria, eh? I al final acabaré dient noms, eh? Un hospital públic que tingui un dèficit de 80 milions d'euros i que ho expliqui per què. Aquest és el model que m'han de portar a mi? No. Que un hospital privat tingui un benefici de 2 milions d'euros i ningú expliqui què ha passat entremig, tampoc m'agrada això. Però cura, eh? Cura. Cura que el públic necessàriament no és eficiència, no és necessàriament centrat en el pacient, no necessàriament centrat en el malalt, i privat no necessàriament és anar a explotar el treballador i anar a fer-ho. Que es demostri. I ara ningú demostra res aquí. Ningú demostra res. I quan hi ha un bon gestor, quan hi ha un bon gestor, l'acaben fotent fora, no perquè gestiona bé o gestiona malament, sinó perquè se li ha atrevessat a l'autoritat competent de tot. Així anem en aquest país. Així anem en aquest país. Espereu, que van fer les intervencions, una mica d'agilitat, també demanar que siguem ajuts, perquè a les 9 hem de saber tancar la universitat i el personal ha de marxar a casa. Si no és àgil, estarem aquí. Jo volia contestar un parell de coses. La primera, tema hospital de Tecla. La representació de l'Ajuntament, primer que no és cert que tinguem un 50%, això no és cert. Val? No és cert. No, no és cert. Val? Vull dir, que hi hagi representació per part de l'Ajuntament, actualment, tampoc no és cert. Val? Van canviar els estatuts i... Si més no, la CUP van formular una pregunta directa i la tenim per escrit i ens van contestar que no hi ha representació institucional per part de l'Ajuntament. Hi ha uns senyors que van designar i que van en representació de la ciutat. Val? Però representació institucional no n'hi ha. I a més hi ho tenim per escrit. Eh? Vull dir, si ens van enganyar, doncs, també podria ser com en totes altres coses. Què nomenen aquests senyors? Els va nomenar, no sé si es va nomenar en un inici de l'Ajuntament o directament renunciant al seu dret, o si es va nomenar directament la resta del patronat, per dir-ho d'alguna manera. Val? Llavors, que el poder el té l'Església? Bueno, sí, i qui no és l'Església també, val? Vull dir, amb noms i cognoms. D'acord? Una altra qüestió, el tema de les portes giratòries, importantíssim, perquè ja no és només anar a col·locar, sinó que si qui posem al capdavant de la sanitat, no? La gestió de tot el conjunt de la sanitat, són directament els emissaris de la patronal, doncs ja ens podem imaginar quines són les polítiques que han de fer. Això va passar, el màxim exponent va ser el senyor Boi Ruiz, que era el jefazo de la patronal, però aquí a Tarragona també ho vam veure, quan el delegat territorial era el senyor Mercader, també, emissari de la xarxa Santa Tecla. D'acord? Llavors, clar, doncs mira, doncs, si poses a la rebosa a cuidar del corral, doncs així ens van les coses. I l'altra qüestió que volia apuntar, el doctor Pla, quan ens hi vam reunir per primera vegada, me'n recordo que com a grup de treball de sanitat, quan ell era delegat territorial, ens va dir que s'apostaria per la transparència, per poder fiscalitzar, i nosaltres li vam dir, no ens ho creiem, això no passarà. I finalment el temps ens ha donat la raó, que l'opacitat és l'eina imprescindible per tal de blindar tot el que són els interessos que hi ha darrere de la sanitat. Nosaltres ja sabem que la gestió 100% pública no és la panacea, que hi ha coses que s'han de millorar, en som conscients, però tot allò que vostè preguntava en quant a doncs tot el que té a veure amb què és la salut, com garantim una bona salut de la població, com financem correctament tot el que és la prestació sanitària, tot això ens ho podem preguntar, evidentment són preguntes que hem de fer, però la nostra tesi parteix de la premissa que si hi ha un intermediari no està allà per fer les coses per amor a l'art, sinó que està allà per treure un interès del tipus que sigui, ja sigui un benefici econòmic de tipus lucratiu directe o... doncs per tenir viu l'entramat empresarial que ha creat. I això ho hem vist, perquè si no, a sant de què un centre o un ens com és la xarxa Santa Tecla ha de tenir no sé quantes empreses que no sabem com s'estan financiant. Llavors nosaltres el que diem és, qui vulgui sanitat privada que se la pagui de la seva butxaca. Tota la resta de diners públics han d'anar a parar íntegrament allò que té una gestió directa. Per què? Perquè així garantim que fins a l'últim cèntim va parar exclusivament en l'atenció de les persones. Que es pot millorar? Segur. Que hi ha coses a fer? Seguríssim. Però és que resulta que la major partida pressupostària en el pressupost de la Generalitat és per la sanitat. Llavors com pot ser
que tenint en compte que és la principal partida pressupostària, tenim els problemes que tenim en salut. Més intervencions i després podem intervenir. Quan s'acaba parlant de sanitat pública i sanitat privada, sempre genera un cert grau d'irritació. És bastant... Jo és que sóc molt apassionada, eh? Tots plegats. És difícil prendre's aquestes matèries amb un somriure i dir, bueno, perquè és una matèria molt sèria. I sempre s'és una mica reactiu davant d'això, sobretot perquè segur que tots els que esteu aquí teniu alguna implicació. També s'ha esmentat abans que una enorme quantitat de contingent de població que no va mai al metge, que no té cap contacte amb el sistema sanitari i que només en algunes circumstàncies li passarà. I aquest contingent, no, tot i que es parla molt de la medicalització de la societat, això és més, és com una bromera per sobre, i és per falta probablement de llenguatge. No? La gent dels bancs parla de que han posat el banc a l'UCI i fan servir termes de que si hi ha estrès bancaris i coses d'aquestes, perquè no tenen un altre llenguatge, i els metges arrastren un llenguatge científic i interpretatiu des de fa 2.000 anys o més. No? Algunes coses s'han de posar bastant clares, i a l'hora de parlar de què és públic i no és, i què és privat, aquesta separació de públic, concertat, privat, la voleu, suposo que gairebé tots els que esteu aquí clar. El Pere Mata és un hospital privat que reparteix dividends cada trimestre als seus socis. Jo conec una persona que m'ha dit, mira, avui he cobrat. No? L'Hospital de la Tecla és un hospital concertat, com el Pius de Valls. I el Joan 23 és un hospital públic. Entremig hi ha tot un seguit de fórmules, però a l'Institut de Diagnòstic per la Imatge és un institut públic, amb diners públics, estructura pública, i que l'únic que el diferencia dels altres públics és que la gestió de personal té un altre camí, i la gestió de compres també. No estan lligats als pressupostos generals de l'Estat, que en el cas de Catalunya sempre ha estat un mal rotllo, però els pressupostos generals de l'Estat mai ens han vingut de cara, sinó més aviat de cul. Vull dir que és una forma de treure's algunes dificultats burocràtiques de sobre que permeten que es doni un servei que d'altra manera no existiria, perquè és un àmbit assistencial dispendiós, mou molts diners, els recursos també ho són, i a més això permet negociar a vegades els nivells de qualitat del mateix personal que hi treballa. El Banc de Sang, sisplau, és públic tot ell, no hi ha res privat allà, no hi ha cap benefici, si entenem per privat el lucre, que hi hagi un retorn econòmic, és 100% públic. I per cert tenim la fortuna de que la central del Banc de Sang de tot Catalunya està aquí a Tarragona, això ho hauríem de fer notar més, no? Alguna de les bones coses que tenim aquí, que no en tenim gaires, però bueno, tenim l'IDE, la química, la ORB potser, i tres o quatre coses més, mentre que tenim tants d'altres forats. El tema de l'Hospital de Reus no es pot tractar amb normalitat, perquè té unes condicions sociopsiquiàtriques molt difícils d'entendre i que tenen unes arrels llargues i complicades i difícils d'explicar, i que és molt, bueno, i que clar que es poden entendre quan el director general del Servei Català de la Salut, que és el que reparteix els diners de la sanitat, acaba sent el director d'aquell hospital, i com que se li acaben els negocis allà, doncs es dedica a subornar el següent director general, no, i el posa en nòmina d'ell mateix sense que faci res, i que per tot això tots els plegats han acabat a la presó. Vull dir que, bueno, doncs és un tema d'un altre matí. I després hi ha un parell de coses més que sí que volia incloure. Les llistes d'espera sempre és un neguit. Segur que tots esteu convençuts que la deixeus o el clip al Quirón no hi ha llista d'espera. Allí tenen una altra cosa, que és el calendari de quiròfan, que és el mateix, no? Perquè també t'has d'esperar a la Quirón perquè t'operin. Però no li diuen llistes d'espera.
I la llista d'espera ha esdevingut una mala paraula. Les llistes d'espera es gestionen pel quart principi de la termodinàmica, ni es creen ni es destrueixen, només es transformen, i la gestió de, està en un àmbit de comprensió. La gestió de les llistes d'espera ha de ser una gestió clínica i no d'altra. I l'altre comentari que volia fer és que per més voltes que donem a tot plegat, al final la salut ve més determinada pel codi postal d'allà on t'hi vius que per qualsevol altra cosa. Bueno, també intentaré ser breu, tres o quatre notes de coses que he comentat. Totalment d'acord amb el doctor Pla, amb el tema dels terminals de salut, perquè realment sí que parlem molt de sanitat, però el pes que té la nostra activitat, per molt bona que sigui, sobre la salut de les persones és baixet, com ha dit ell. Són moltes coses més importants, com tenir una bona feina, que tractin bé la feina, poder fer una vida social, etc. Del tema d'eficiència, sí que estic d'acord que és una cosa que això no es fa. Comença, com a mínim, que jo, a la primària, està de moda, que cometes, per fi, gràcies a Déu, el valorar i comprovar tots aquestes coses i s'està posant molt, molt, molt en valor el deixar de fer coses que no tenen valor. És a dir, començar a estudiar coses que hem fet des de fa molts anys, algú es comença a preguntar, bueno, això realment serveix d'alguna cosa? Que això és com hauria de ser. Serveix o no serveix? No? Quina conseqüència té? Quin cost té? I a partir d'aquí, doncs, si això no té valor, deixar-ho de fer. Encara que ho haguéssim fet durant 30 anys, vale? Per exemple. Del tema més relacionat amb el tema de finançació, recordar que en aquest país, com a mínim des de temps des d'acabar l'editora fins ara, el PIB que es dedica, el percentatge de PIB que es dedica a la sanitat sempre ha estat més o menys uns dos punts percentuals per sota del que s'ha fet a tota Europa. A Catalunya ha passat el mateix. Vull dir, per això som eficients, entre cometes, perquè amb poc respecte als altres hem fet moltes coses, no? Això és un valor. El problema és que s'ha perdut el control sobre el que es fa. No? Com deia el company, doncs, la sanitat a Catalunya és totalment diferent de la resta d'Espanya, pel tema aquest que ja existia una estructura, llavors no és ni bo ni dolent, és el que havia i potser era la millor solució en aquell moment. El problema és que no s'ha seguit cap control. Una prova, en la Rovira Virgili a Reus va venir un advocat del síndic de comptes a explicar-nos una mica el patró que s'ha existit a Catalunya respecte a què passa amb els diners amb els calés públics, no? I això és el mateix que ha passat amb els AVEs, amb els aeroports i amb els hospitals. Tenim l'hospital centrisme, doncs aquí sembla que tenim potser més hospitals per càpita que Alemanya, no? Llavors, què s'ha fet? Construir, totxo, algú es guanyava calés, constructores, però no havia recursos humans per fer funcionar aquest lloc. Això, l'exemple, l'Hospital de Reus, recordo que quan només s'ha de construir, moltes infermeres i metges d'urgències ja ho deien. Sí, això és molt més gran, però no n'hi ha prou gent per fer-ho funcionar. No? I una cosa molt típica també en el tema del gast públic, quan es va crear una comissió per revisar el tema de la corrupció a la sanitat catalana, però és la que es va parar, no sé si va temps de convergència, aquest advocat del síndic de comptes ens explicava doncs, que havia començat a preguntar, no?, com funcionava la sanitat concertada. És a dir, els polítics del Parlament dediquen, diuen, anirà a tals calés, a tal ciutat, a tal província, a tal hospital, i aquell té tanta gent, doncs gestiona, jo et dono tants calés per 100.000 habitants. El que tu fas amb aquests calés ja no es feia un seguiment. De fet, quan demanava comptes als parlamentaris, no sabien contestar, realment. Algú ha fet el seguiment, vale, amb aquests calés van anar al lloc i es va fer què amb aquests calés? Mentre no tinguessin cap problema de retornada, doncs ningú fa aquesta fiscalització de la que he parlat. I un altre, em sembla que comentava algú, doncs quina solució, a part del tema de pensar quan votem, a qui votem, perquè de la sanitat no hem parlat gaire últimament, vale? Hem parlat d'altres coses, també és prendre consciència social. El tema és que la corrupció està ficada en aquesta cultura llatina que tenim, no? I potser que prendre consciències i que tothom sàpiga què es fa amb aquests calés i com van, potser farà que estem més a sobre i potser farà que els que ho fan no en siguin menys. Gràcies.
qui vol fer intervencions i tal, que farem que aixequi la mà, que farem com un altre bloc de preguntes i respondran, i ho deixaríem aquí. Qui havia aixecat la mà, José? Vale, doncs. Solamente alguna pista, digo, alguna pista de, así un poco para que nos situemos, porque a veces tratamos de solucionar problemas que difícilmente se pueden solucionar si hay elementos anteriores que no lo permiten. Y uno de ellos sería, por ejemplo, que en este país, me refiero a nivel estatal, en estos momentos hay una deuda de 1.200.000 millones de euros. Y desde Europa están indicando qué es lo que se tiene que hacer aquí y cómo se tiene que invertir el dinero y a dónde se tiene que gastar. Y una de las indicaciones que dan de allí es que el dinero se gaste en otras cosas menos precisamente, o que se gaste lo menos posible precisamente en servicios sociales. Eso es una cuestión. Y luego hay otros elementos, al hilo del debate, para tenerlo en cuenta, que cuando es cierto que efectivamente que la salud depende de muchos elementos, entre ellos los de tener trabajo o no tener, tener un trabajo en condiciones, tener un trabajo precario en malas condiciones, el medio ambiente y todo eso, pero también todo eso depende, lógicamente, de los intereses que hay privados de obtener beneficios, y por eso se reducen las plantillas, y por eso hay paro obrero, y por eso hay una competitividad brutal de la industria, no solamente nacional, sino internacional y local, a todos los niveles, y todo eso plantea enormes dificultades a la hora de poder indicar, como decía Miguel, de que muchas veces es un problema de eficiencia, es un problema de que los políticos manden en condiciones y todo esto. Yo creo que todos sabemos que los políticos mandan poco. Quiero decir, que quien manda es el dinero y quien manda es el 10-35. Y son los que en definitiva ordenan y en momentos determinados, cuando los políticos no mandan como ellos quieren, lógicamente imponen. E imponen, vamos, a unos niveles y amenazan. Primero amenazan y cuando no pueden con las amenazas, imponen. Yo creo que todos estos elementos hay que tenerlos en cuenta para que veamos, y termino, que tenemos una sanidad que cuando deberíamos tenerla infinitamente mejor de la que teníamos hace 20, 30, 40 años, por una lógica aplastante de que si avanzamos es para progresar y para vivir mejor todos, si somos más ricos, si hemos descubierto nuevas formas de producir, de servir con materiales a todos los niveles, mucho mejores que los que teníamos, la profesionalidad, todo el mundo ha aprendido a hacer mejor las cosas, por lógica, el pueblo tendría que tener una sanidad infinitamente mejor que la que teníamos entonces. Y nos tendrían que atender mucho mejor que nos atendían entonces, es de perogrullo, vamos. Entonces, si no es así, es por una lógica también aplastante de que hay intereses privados que no lo permiten, que no les interesa y que son los que ordenan y mandan a todos los niveles por intereses propios y privados y que van en contra de la inmensa mayoría, que como siempre el sol somos. ¿Algú vol fer alguna intervenció final? Hi ha un tema que no s'ha esmentat massa, que també és estructural i que té a veure una mica amb el que s'està explicant. Jo al principi de tot he intentat explicar que la lluita de la ruta de sanitat també és contra els determinants socials de la salut i que tenen la seva expressió en tot el que estem parlant, d'habitatge, de condicions laborals, però que al final l'estructura és una estructura capitalista i patriarcal. I no hem parlat massa de quines són les conseqüències per nosaltres, per les dones, de tenir també un sistema sanitari que emana d'un sistema profundament patriarcal. I això doncs, ho trobem en el que és el conjunt de professionals, i no em pertoca a mi explicar-ho, però estic segura que si aquí entre mig hi sou professionals de la salut, podreu explicar doncs, moltes situacions, per exemple.
però simplement veient el que és la distribució professional ja veiem, no? Vull dir, on trobem les dones en l'àmbit sanitari, no? Que són en aquelles tasques més relacionades amb el que és la cura, no? Directament. Ja no. No, els sociosanitaris estan plegats d'homes, clar. La Facultat de Medicina, bueno, 80% de dones. Ja, la Facultat de Medicina el que tu vulguis, però els sociosanitaris bàsicament el que hi ha són dones i amb condicions de precarietat cada vegada més grans. I després tenim un conjunt d'usuàries que a més amb, doncs, les dones tenim una esperança de vida més gran, no? I per tant part, gran part de la població envellida precisament són més dones que no pas homes, amb situacions de soledat, per exemple, que tampoc no són ateses dins de l'àmbit de la salut, i després doncs, amb situacions tan profundament injustes com és que qui gestiona les baixes, l'antic ICAM, ara no sé com... ESGAM. Qui gestiona les baixes, amb tot el que té a veure amb les malalties relacionades amb professions masculinitzades, les té molt clares, però, en canvi, en l'àmbit professional de situacions, per exemple, de dones de la neteja o relacionades amb, o malalties relacionades amb productes químics, tenen moltes més dificultats per tal d'aconseguir doncs, baixes del tipus que sigui. I per últim, doncs, podríem parlar de tot el tema de ginecologia i, o altres situacions que es produeixen com a resultat de les desigualtats. Jo crec que seria molt interessant que un dia només parléssim d'això i podem debatre quines són les situacions que es donen i les que no es donen i que aquí hi haguessin tant usuàries com professionals per parlar també d'aquest tema que avui hem parlat molt de passada i només amb aquesta intervenció ja ha generat certa polèmica, amb la qual cosa trobo que seria prou interessant parlar-ne. Sí, jo el primer que res, Laia, vam intentar ser transparents, vam intentar, i fins jo on sé, ho vam ser. Tu sí, al sistema no. Ho vam ser. També deixem una llança per la persona que m'ha substituït, que crec, perquè ho conec de fa temps, que la intenció serà com a mínim la mateixa que tenia jo, de ser transparent. Després un altre comentari. Reus, Lluer. Deixem-nos d'històries de Reus i Tarragona. Deixem-nos d'històries de Reus i Tarragona. Deixem-nos d'història. El que ha passat a l'Hospital de Reus és una, comptablement està claríssim el que ha passat i el que s'ha de fer és aprofitar els recursos, ja que hi són, aprofitar els recursos i fer que siguem més eficients, més competents i més competitius. I José Estrada, tens tota la raó del món, poderoso caballero es don dinero. Això sempre ha sigut així i sempre serà així probablement. El que passa és que hem d'estar conscients d'aquestes limitacions i jo crec que hem d'ajudar a apuntar la fletxa a on ha d'anar. I la fletxa ha d'anar a tenir bons polítics que donen bons polítics de tots els colors competents i honestos que donen comptes de lo que fan. I la gestió deixar-la a mans de la gent que entén. No el meu nebot, o el meu amic, o el meu cosí, en mans de la gent que en sap, que no és fàcil, no és fàcil portar a l'hospital. I ja acabaré amb una cosa que igual me tireu els plats pel cap, Sobren metges. Sobren metges. Sobren metges. El problema que hi ha és que els hi fem fer totes unes feines que no toquen. Però de metges en sobren, i les ràtios ho diuen. I després el problema no el tenim a la llista d'espera de l'hospital. Problema social, soledat, cronicitat, dependència. Aquí és on tenim el problema, i ensenyament, i cultura. Perquè la cultura és el proxy, el puesto on vius, el codi postal, el proxy vol dir el que resumeix tot el determinant de la salut, és el nivell cultural. Potser hem d'invertir més en salut i en ensenyament i no tant en l'altre. Bé, acaba. Volia comentar... A veure, no estic del tot d'acord amb respecte al tema si obre més o no. Penso que s'hauria de... És més complicat. Per exemple, és veritat que per ser eficients hem de fer moltes coses, per exemple, la primària, moltes coses que
no caldria que féssim nosaltres. I perdem temps, un temps molt gran del nostre temps de feina. En lloc d'atendre pacients, hem fet moltes altres coses que potser les podien fer altres professionals o les podien fer d'una altra manera. En això estic d'acord. Si féssim tot això, n'hi hauria suficients amb els que som? No ho sé, s'hauria de provar i demostrar. Respecte, de totes formes, hi ha dos aspectes. Has valorat al final del dia què fas que no aportes valor? Sí, però també faig moltes coses i no hi arribo. Per exemple, els pacients són molt més complexos que fa 20 o 30 anys. Són molt més grans, molt més polimedicats. Jo hi ha dies que he atès pacients, a part, és a dir, jo primer els pacients, l'altra feina que sigui més burocràtica, si no m'arriba, ho sento, però no la faig. M'intento dedicar als pacients, estic més estona, soc el que acaba l'últim, vale? I llavors, i tot i així, no hi arribo. Vale? Evidentment, sempre pots fer les coses millor, vale? Però no hi arribo perquè són complexes realment. I jo penso que la sanitat està ferida, molt ferida, actualment sanitat pública com a mínim. Perquè trobo que les nostres com a metges, per culpa de la malament que podem tenir gestionada la nostra feina, no? I la sobrecàrrega de feina, els errors mèdics estan augmentant d'una forma brutal. Jo m'atrobo, és a dir, jo el que enviava a Seguretat Clínica, errors meus o errors que veig d'altres grossos, perillosos per la salut, cada vegada són més grans. I té que veure amb, clar, per tenir coneixement no només hem de fer, ens tenen com una mena de com si fos una indústria, tu entres, fitxes, sales, fitxes, però mentrestant un darrere l'altre. És tan important formar-nos, és important actualitzar-nos, som a temps per reflexionar, això no ho tenim. Llavors, per això no tinc tan clar que s'obrin. I també perquè diuen que uns 10.000 metges en 10 anys es jubilen, a Catalunya és 40.000, a Espanya. Les ràtios de reposició per província, per especialitats, evidentment, són diferents, però hi ha unes especialitats en alguns llocs on faltaran, on disminuiran. Això és política sanitària macro, no? I això em sembla que fa anys que se sap, se podria saber, i tinc la sensació que ningú s'ha preocupat. I ara tenim el problema, i què passa? També aprofitant amb la crisi dels 10 anys últims, de centenars o més metges han marxat. No, potser no tornaran si no tenim unes condicions de feina, no només guanyar calés, que una discussió que teníem un gerent d'on treballo pensava que sí, és veritat, durant, ara es pagarem més i millor i tal. Dic, no només són els calés, és que jo pugui fer la meva feina, tan vocacional que és, amb unes condicions perquè aquest, encara que el meu determinant sobre la salut és petit, i és, i el que no hi sigui, no només no arreglem coses, sinó podem empitjorar moltes altres. No? Per això dic, no ho tinc tan clar. Suposo que dependrà dels llocs, de les zones, del que es fa, del tipus d'indicadors socioeconòmics, no? Etcètera, etcètera. I s'hauria de redistribuir, potser, el professor deia allò dels cupos, no? És relatiu. Potser depèn de quina població tingui, doncs necessito tenir 1.300 i en altre lloc amb un metge, un company, em diu, jo tinc 1.800, però amb els que tinc ja estic content, perquè me'ls puc gestionar, però si la seva patologia, la seva complicació és molt alta, doncs això és una cosa que s'hauria de ser molt més flexible i no es fa. Xavier, vols fer una reintervenció? Sí, m'atreveixo, tinc com a 3 minuts. No, i ara de moment lliure. No, el tema d'explicacions, que no puc ni enjudiciar. La distància entre Reus i Tarragona són 12 quilòmetres i prou. No està tan malament, això. No està tan malament. Una nota d'optimisme. Hi ha hagut moltes coses en els darrers 10 anys que han complicat la percepció que tenim dels resultats de l'assistència sanitària que rebem tots plegats. Està molt millor que fa 10 anys. Però molt millor que fa 60, quasi 60 anys, quan jo vaig començar a veure malalts, 1962, el primer nen mort que vaig tenir a la mà era un nen amb una sepsi meningocòcica a la consulta del meu pare aquí a Tarragona, l'any 62, que estudiava segona medicina. He vist molts malalts de les hores. Se m'han mort molts nens i se m'han deixat de morir i ara no es moren. Hem escurçat l'embaràs, molt. I això ho fa més, sobretot, que moltes dones decideixin introduir-se en el món de la reproducció humana
algú per que són absolutament insubstituïbles, molt més tard a les seves vides biològiques. Això progressarà. D'aquí 100 anys jo crec que això de parir, aquesta maledicció bíblica de parir els teus hijos con dolor, s'acabarà. Podrem tenir incubadores a partir de la primera setmana d'embaràs. Per què no? No és tan difícil. És tecnologia. Estem traient en vida nens que pesen 500, 600 grams i que estan a les 24, 25 setmanes de gestació. Tirar més enrere serà qüestió de també modificar. I tot això amb tecnologia, no amb voluntat, ni amb bueno, dedicació, i tant, no?, dels que estan allà, però sobretot perquè avenços tecnològics ens han permès un sol... Perdona, Pari, perquè sí. M'ha donat una última paraula i em pensava, vinga. O sigui, fem l'última intervenció ja... No anem malament, no anem malament. El que passa és que anem a poc a poc. La darrera intervenció ja... Jo em dic Alba, soc llevadora i agraeixo molt la infermera, soc dona, agraeixo molt la intervenció de la Laia perquè bueno, em sorprèn que dèiem abans que les facultats de medicina estan plenes de dones, però a la taula hi havia 4 homes, 3 metges, i és per la participació de la Laia, que a més ha fet aquesta intervenció que jo penso que és superimportant. No? Jo treballo en l'àmbit de l'obstetrícia, en el qual encara hi ha moltes desigualtats i hi ha moltes coses a treballar. I espero, doctor Lluís, que... Jo sóc dona, Que el tema de l'embràs i el part canvia radicalment, però no en el sentit que vostè deia, sinó en el sentit d'humanitzar més les cures cap a la dona, de menys intervencions, precisament. No? Penso que el sistema sanitari va cap a una altra direcció. Penso que s'han de potenciar les cases de parts i reduir la medicalització en aquest aspecte, perquè l'acte de l'embràs i el part, per sort, és fisiològic, no és un acte mèdic. I penso que el rol de la infermeria és vital i important. Abans ho ha dit un company per allà, no? El rol de les cures cròniques i que hem d'anar cap aquí. I m'ha encantat la idea, te l'agafo. Penso que s'ha de fer una taula en aquest sentit i bueno, m'ha agradat molt. Sí, també per contestar-te que ho havia tingut en compte, que era un cos que però que era un criteri que sempre hem de tenir en compte i que al final per qui va poder acceptar i tot només hi havia la Laia, però que era algo que intentem tenir sempre en compte. Llavors això, donar-vos les gràcies per les aportacions a totes, molt interessant el debat, gràcies també a les ponents. També dic que el grup de treball és un grup obert, que si algú vol participar doncs ens pot contactar, les trobarà les xarxes socials, tenim correu, que es pot ficar en contacte amb nosaltres i que estem obertes a que s'hi sumi més gent. I només un aclariment, que crec que no s'ha dit molt, que recordar que amb el cas Innova que ha anat sortint i tot, dic que crec que és de mèrit i crec que és honest dir-ho, que van ser les companyes de la CUP de Reus que van portar el cas a la Fiscalia, només per aclarir-ho, que no ha anat sortint i crec que és... Bueno, amb totes les conseqüències que ha comportat, llavors crec que és on és, dir-ho també per elles. I moltes gràcies a totes.